estat de dret a l'estat espanyol, sobretot quan es tracta de Catalunya, això sí, és una cosa que denuncia l'independentisme català. Però com es fa que el missatge no el puguin rebre els organismes europeus? La resposta potser la podem trobar dins l'article que va escriure l'any passat Éric Carpano, un catedràtic de dret públic i director del Centre d'Estudis Europeus de la Universitat Jean Moulin de Lió 3. Un article part d'un dossier que s'anomena Quin estat de dret dins una Europa en crisi. Que diu aquest informe? L'estat de dret en si mateix no significa res. Es tracta d'una petxina buida que serveix de receptacle per a reclamacions contradictores que van des de l'afirmació de l'autoritat estatal fins a la protecció dels drets individuals. També es pot dir que qualsevol estat que actua amb el dret només pot ser un estat de dret. En realitat, l'estat de dret no és l'estat de qualsevol dret. A la Unió Europea es tracta d'un principi constitucional intrínsecament lligat al de la democràcia i els drets fonamentals. Aquest no pot existir sense els primers i viceversa. Els drets fonamentals només són efectius si es poden invocar davant dels tribunals. La democràcia només està protegida si el paper fonamental del sistema judicial, en particular dels tribunals constitucionals, és el de garantir la llibertat d'expressió, la llibertat de reunió i el respecte de les normes que regulen el procés polític i electoral. Malauradament a Europa, l'estat de dret és un model en crisi. La Unió Europea travessa un moment populista i reaccionari sense precedents des de la fi de la Segona Guerra Mundial. A principis dels anys 2000, l'estat de dret era un horitzó, una esperança, una cerca. Es tractava d'una dinàmica que va orientar l'evolució dels sistemes jurídics al món occidental cap a un major control de les autoritats públiques i les llibertats dels individus. 20 anys després, el consens per a l'estat de dret, després de la caiguda del mur de Berlín, es va erosionar, desafiar i amenaçar. Per què? 3 raons. La primera, la resposta politico-judicial als atemptats de l'11 de setembre del 2001, encarnada per el Patriot Act americà, és el punt de partida d'un gir securitari de les democràcies liberals. Després dels Estats Units, el Regne Unit, França i fins i tot Alemanya adoptaran una legislació cada cop més securitària, introduint règims d'excepció. Però l'estat d'excepció crea un parèntesi en el curs normal de la legalitat, fent legal allò que no podia estar sota l'autoritat de la llei o del règim ordinari. L'estat d'excepció opera una redistribució de les normes d'apoderament de les autoritats i autoritza restriccions a les llibertats que no haurien estat autoritzades per la legislació ordinària. Així, l'estat d'excepció es transfigura a estat de dret d'excepció. Els processos penals, les investigacions terroristes, la detenció administrativa, les transmissions de dades personals, etc. Tot això
és un àmbit dominat pel que encara es considerava fa uns anys com a excepcional. Segona raó, l'immigració. L'excepció s'ha convertit també en un mode d'administració de la política migratòria que deroga de les estructures de l'estat democràtic de dret fins al punt de semblar l'estàndard per gestionar els fluxos migratoris. Generalització dels camps de migrants, delegalització de la política migratòria, eludiment de la jerarquia de les normes mitjançant la utilització d'una soft law o llei tova, neutralització dels drets fonamentals dels migrants, criminalització de les ONG que ajuden els migrants, etc. Són tots els elements que contribueixen a establir un estat d'excepció permanent en matèria de migració. Tercera raó, des de Polònia fins a Hongria, passant per Itàlia, Àustria i fins i tot el Regne Unit i França, forces reaccionàries, populistes, identitàries o xenòfobes han aconseguit imposar una nova agenda antiliberal que molesti les estructures de l'estat de dret i afecta la garantia dels drets. Aquest canvi es remunta al 2010 a Hongria i al 2015 a Polònia. En el cas d'aquests dos països, podem afirmar que assistim a un desmantellament de l'estat de dret. Limitació de contrapoders, justícia, premsa, sindicats, universitat, en nom de la sobirania nacional i la seguretat nacional, basada en una exacerbació de la identitat constitucional. Les mesures preses per aquests dos països han suscitat preocupacions de la Comissió Europea, del Parlament Europeu, del Consell d'Europa i l'oposició del Tribunal Constitucional hongarès. A Romania, els poders del Tribunal Constitucional els van reduir el 2010 i la reforma del sistema judicial ha suscitat temors del Consell d'Europa i del Parlament Europeu pel que fa a l'estàndard de l'estat de dret. La independència del poder judicial també està directament amenaçada a Eslovàquia, Bulgària i Malta. En conclusió, i a Espanya. A Espanya no se'n va fer cap menció a l'article de l'Eric Carpano. Això demostra que quan es tracta dels drets fonamentals dels catalans, drets violats reiteradament pel govern espanyol, el tractament del govern espanyol a Catalunya només entra per les autoritats europees dins del terme sagrat dels assumptes interns. A més, el tractament per part dels tribunals europeus dels nombrosos recursos dels presoners o dels exiliats encara no ha tingut efecte. Cal dir també que aquest informe es va fer abans de la pandèmia. I ara què? Després del terrorisme, de la immigració, de la pujada de l'extrema dreta, l'amenaça brutal per a la salut i l'economia que suposa l'esclat d'aquest flagell sanitari i la manera de tractar el problema per part dels estats centralistes i autoritaris accentuarà la deriva. El fet que Espanya demostri cada dia més que ella també forma part d'aquesta internacional populista que va en contra de la democràcia i les llibertats hauria d'animar encara més catalans a pensar en el seu futur i podem esperar que això pugui eixamplar la base de l'independentisme. Moltes gràcies.